Dona la sensació de que estàs en una casa realment tapiada. Actualment quedem tres veïns i la veritat és que al final t'acostumes a tot, però la inseguretat que hi ha al carrer i sobretot perquè la majoria de cases estan realment o tapiades o caient, és bastant impressionant. L'afectació d'aquesta finca, realment, ningú ens ha avisat oficialment de que això va a terra. Simplement anem veient que els fets ho demostren, doncs, un dia tapiat, un altre dia doncs, que en els terrats se't passegen, un altre dia que t'entren a casa per dalt, i així doncs, podíem fer tot un seguit de fets consumats que realment afecten la vida quotidiana de qualsevol persona que tingui un mínim de sensibilitat. Ja sigui per por, ja sigui per veure que el barri s'està derruint, l'estan arrasant. Aquesta és la meva casa i la veritat és que me l'he anat fent a poc i m'hi trobo molt bé. Problemes estructurals no n'hi han. A més, està comprovat per un arquitecte que fa molt temps va venir de l'Ajuntament per veure l'estat de l'estructura. I ell personalment em va dir que realment la casa estava perfecta. Actualment, clar, en el pati de llums convindria una bona pintada, una bona repassada, però això és una cosa que, bueno, ve condicionat justament per aquesta situació. Per l'altre costat té una casa tapiada i la veritat és que ja està mig oberta. Normalment corren pels terrats d'una a l'altra. Una de les vegades que em van entrar de casa va ser per dalt al terrat. I així és l'estat en què queden les finques que l'empresa de l'Ajuntament, quan pren la decisió de tapiar-les, queden al cap de poc temps, perquè ningú més passa a veure què és el que passa. I els veïns realment som els afectats, que hem de viure entre runes i porqueria constant. Em sap molt greu, perquè aquest pis és molt gran. De fa molts anys, des de petita he nascut aquí, es pot dir. El meu pare, quan tenia, que va néixer l'any 14, va venir aquí a viure de 9 anys i ja estava afectat. I ara, de sobte, està expropiat per l'Ajuntament. I el problema que tenim els veïns és que, clar, has anat acumulant mobles i coses de tota la teva vida i serà una pena perquè donaran un pis molt petit i no sabem si tindran balcons i les persones grans estan habituades a sortir, per exemple, a tenir aire, perquè no poden baixar. Aquest negoci és de la família, jo he nascut aquí. Ara, doncs, actualment, no tallo, però els meus germans continuen amb el negoci i ara es veuen afectats, els expropien. Però, en realitat, a l'Ajuntament, el que expropien no en tenen prou per agafar un magatzem en un altre lloc per continuar amb la feina. Vull dir, tot el que tenen aquí de magatzem, en l'altra banda que han d'anar, els hi costa més diners que el que els dona l'Ajuntament. Aquí hi havia un fuster i el van expropiar, van fotre fora, i aquí hi havia un que arreglava bicicletes, també n'hi havia un altre que feia botifarres pel mercat de Santa Caterina. Aquests pisos, per fer un oficial, però los han hecho de una manera rápido, mal construidos y en malas condiciones. Y hay un piso de un cuñado nuestro abajo que los tabiques están todos rajados, todos los tabiques. Este tabique se mueve. Está solamente por el grosor que tiene, pero está sin ningún tipo de sujeción. Este cuñado que está aquí vive en Tanta Antana. Vivía en la calle de la Hallada, no le dieron ni un duro. A mí ni me dieron ni un duro. Solo no había dado nada, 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 nada. Ni un duro. Y a nosotros poco más. Y tengo que pagar por el mío 12 millones de pesetas. ¿Eh? Por el que me dieron tengo que pagar 12 millones de pesetas. Y el mío lo llevaron y no me han dado ni una peseta. Estem on abans hi havia el carrer Flassaders, Cremat Gran, Cremat Xic. Era una illa de cases gòtiques. Com a veí d'aquí del barri i com a privilegiat visualitzador del que ha estat aquí les obres d'ampliació del Museu Picasso,
puc dir que he assistit a la destrucció de gran part del que era el conjunt històric i arquitectònic d'aquí de la Casa Mauri i del Palau Finestres. He vist com es trencaven dintells de pedra, que prèviament eren numerats i analitzats per un senyor amb bata blanca. He vist com treien vigues policromades, que no seria capaç de datar, però que segur que pertanyien al conjunt arquitectònic. Amb els 4 anys que hem estat vivint aquí, hem vist com es degradaven d'una manera que semblava inclús voluntària, no? Vull dir que no es feia res per reparar un sostre trencat, inclús venien gent, apareixia gent a sobre els teulats, trencaven teules, després desapareixien amb unes quantes teules sota el braç. Amb l'ampliació del Museu Picasso s'ha procedit a la destrucció de la Casa Mauri i del Palau Finestre, un conjunt que guardava els testimonis més antics de les tipologies dels palaus medievals, que després s'anirà repetint a tot el llarg del carrer Montcada i d'altres carrers de Barcelona. I això escandalitza més perquè és l'Ajuntament el que hauria de vetllar. Aquest edifici estava catalogat i si l'Ajuntament dona al sector privat el mal exemple de destrucció del seu patrimoni, com ha sigut en aquest cas dels dos palaus... La ciutat...